Amb aquest projecte hem après la importància de consumir aliments que són bons per a la nostra salut, que siguin sostenibles per la terra, produïts pel comerç just. Saber què és el que mengem i si és de temporada, i també el consum conscient per saber què és el que mengem. Si els productes que mengem són de prou, depèn de la contaminació dels seus. Hem après com collir les verdures i tot això. Estava treballant molt. És molt més diferent de que jo pensava. Com solo 3 persones treballen en el campo és una diferència molt gran. També la quantitat molt gran de CO2 que és produïda en transports de menjar i tot això, però aquí és molt menys perquè és una producció local. Aquests temes sempre els tractem a l'aula d'una manera molt teòrica i no estan enllaçats realment amb la vida real, no? I aquest projecte permet veure com afecta un canvi climàtic a una agricultura i com l'agricultura, depenent de si és intensiva, si és ecològica, pot millorar a contribuir de tots aquests conceptes que parlem a l'aula. I això fa que reflexioni. La cosa que més m'ha impactat és que jo no sabia que hi havia llocs al món en els que es pagaven menys als treballadors que produïen aliments o que treballaven en condicions molt dures. Moltes vegades no valorem el que mengem. Recomendaría la actividad con tota cerveza. Todos deberían aprender de dónde ve la comida que está en su plato.